Així m'estan ajudant. M'he dit, els ajudo jo amb ells en algunes feines de taller, a passar les dades meteorològiques i un llarg etcètera. D'alguna manera o d'una altra, tots fem un servei. Significa una cosa, ser responsable de les coses que fa un. Cada dia a 2:15, a les 9:15 me'n vaig a recepció, demano la clau, una carpeta i un full. Al paper fas diversos apartats, la màxima d'ahir, la mínima de la nit i matinada i l'actual del dia d'avui. Cel i núvols, a vegades he apuntat pluja, a vegades sí, a vegades no, i el fenomen meteorològic. Va al Meteocat, va a dos serveis, a Televisió Espanyola a Catalunya, Sant Cugat, i TV3, Sant Joan d'Espí. De continuar escrivint, sempre escriuré, perquè és també una de les meves aficions. Primer vaig començar amb els premis al vent, un d'allò que se fa en llengua catalana, però escrit per ordinador, amb contes de qualsevol temàtica que s'envien, que els contes guanyadors s'imprimeixen juntament amb els altres. I amb això del Crisàlide fou l'any passat, va ser 2 contes a 4 mans. I es veu que entre totes les obres que van participar dins la categoria A, la nostra fou escollida. Vam guanyar un premi de 2.000 euros. Un servidor també llegeix molt a vegades. Jo soc persona bastant culta.